Estem així de nou amb les notícies del Telecrist del mes d'octubre. En aquest Telecrist parlarem de la 32 edició de la Volta Preu-Ameliana, la celebració del 9 d'octubre al col·le, el Mercadet Solidari de Càritas, la visita al col·le d'Elena López, el nou projecte de convivència al centre. el dia del 9 d'octubre es va celebrar a Ameliana la 32a Volta a peu. Hi havia molt d'ambient amb una gran participació de corredors i públic. Allà, 9 minutets des que donarem l'eixida continuen passant completes en esta avinguda Santa Maria. Per avui, els atletes populars van córrer els 10 quilòmetres de la Volta a peu Ameliana. El guanyador en categoria masculina va ser Carlos Fernández. T'has preparat molt? Prou, porto entrenant prou de temps ja i és que aquestes carreres si no entrenes no se poden córrer ràpid. Gràcies, adeu. Estem amb Elia, la primera dona guanyadora. Elia, alguna vegada has corregut? Sí, l'any passat vaig córrer ja i me va agradar molt i entonces este any ja he tornat, he tingut que tornar. Participarem tant adults com xiquets i xiquetes i disfrutarem d'una jornada esportiva. We have celebrated at the school, October 9 with different activities. A les parets. Saps que no vull glòria ni riqueses, no vull cartes de promeses enfonsades en el mar. Some of the first councilors and the Mocadora have been present in our school because of the past 9 October. During the first week of October, the music at the beginning and ending of the lesson was the song Quan Caminàvem by Castellà. At the first figure, we colored some fruits. At the second figure, we made some fruit shapes with plastilina. The oldest ones write about conqueror and the traditional Mocadora. Preschool story dance valencianes with Ferran. As you can see, this was the Prolingual School project. Thanks! El dia 20 d'octubre, Elena López medalla en plata en Conxús, en Río, visita el nostre col·le. Ensenyà el vestit que portava a les Olimpiades i va fer una xicoteta demostració amb els japonesos. Tots i totes els que fem el Telecrist li donem l'enhorabona.
específica de gimnàsia rítmica. Anem a les preguntes. Quants anys tens? Tinc 22 anys. Com és la relació de tu amb els teus companys? Pues la veritat que són com a germanes, portem ja molts anys juntes entrenant i la veritat que és com una xicoteta família. On practiques gimnàsia rítmica? Estem totes en Madrid, cada una és d'una part d'Espanya, però estem totes concentrades en Madrid. Quantes hores entrenes? Entrenem 7 hores diàries. Quina és la teva dieta? Bueno, no tenim ninguna dieta així estricta, cada una sap quan pot mitjar algun capritxo i això, i cada una es va controlant com ella veu i pensa que és el moment. Com et senties en el pòdium? Pues la veritat que és una sensació única que no se pot descriure. Fon una mescla entre il·lusió i la veritat que pensant en sobretot els dies que les coses no eixen com cada un vol, però bueno, en esforç i sacrifici tot es pot aconseguir. Ja m'ha acabat. El dia 16 d'octubre es va celebrar el Mercadet Solidari de Càritas, amb la participació dels comerços de Meliana. Va anar molta gent que comprar, gaudir i menjar paella. Es recaptaren més de 9.000 euros. Hola, bon dia. Estem aquí en el Mercadet de Càritas de Meliana. Hola, bon dia. ¿Tú eres el padrí del acte? Sí, ¿qué tal? Buenos días. Soy Javier Gandía, de Bodegas Vicente Gandía. Estem informats que en la teva trajectòria has dedicat molt del teu temps al treball social. ¿Nos podrías comentar alguna cosa? Sí, hemos sido miembros fundadores de una fundación en África para ayuda en la cooperación, ayudar sobre todo a niños desfavorecidos, a temas de agricultura en África, y por eso estar aquí hoy es algo de lo que queremos y hacemos habitualmente, que es ayudar a la gente necesitada, y en este caso me parece una gran idea lo del mercadillo, porque colaborar con gente en Meliana que necesita ayuda pues és una de les coses que més nos llena. Hola, bon dia. Bon dia. Has vingut molts anys al mercadet? Tots els anys s'ha vengut i tots els anys s'ha comprat alguna cosa. ¿En cuántas raciones aneu a preparar? 100 kilos, 300 en total, 100 raciones por paella. Pues estem col·laborant ja 4 anys i cada any més èxit. Treballem, però hi ha molta col·laboració en la gent i en els que venen a ajudar, els col·laboradors, i molt contentes perquè cada any va millor. Que tenemos que colaborar todos con todos aquellos que lo están pasando peor, y ya sabéis que todos los beneficios que sacamos de aquí al final terminan con las familias menos favorecidas de Meliana, sin ningún tipo de condición ni política ni... Hem informat de Telecrist, Lluc, Nacho, Ainara i Gemma. Adeu! Representants de cada classe han votat unes normes i s'encarreguen de fer-les complir. L'assemblea es celebra cada 15 dies i es tracten tots els problemes i tots els suggeriments que han aparegut al llarg d'aquest temps. Què dius? Què els bates? Que segons els meus companys estan igual o pitjor. També volia felicitar-los per la megafonia, que estan anant molt bé. Els delegats de cada classe es posen els problemes que han sorgit i les seves possibles solucions. 6, 7, 8, 9, per majoria. I això com podem fer-lo? Quan penseu, per exemple, alguns de sisè que estan tirant això, doncs ja sabeu. Que en la meva classe hi ha un problema
que és de la pilota. L'assemblea està moderada pels alumnes del centre, amb l'ajuda de Gràcia, mestra de l'escola. Hi vegades que els delegats es voten una mica plat o una mica pegat a algú i com és el seu amic no li diuen res. Els xiquets s'estan pujant als arbres i estan arrencant branques i tot i estan tirant esmorzars als arbres i tot. Fins així el nostre Telecrist. Us esperem més que bé amb moltes més notícies. Adeu. Adeu.